A partir de setembre, els majors de 12 anys s'hauran d'estar vacunats per participar en entrenaments o competicions. És el missatge que va penjar el govern a les xarxes socials i que ha generat confusió entre els equips d'esport base. Hi ha pares que han trucat i de més per preguntar si, si és obligatori o no. I com en tota la vida hi ha de tot. Hi ha pares que diuen que si no es vacunen ells no portaran el fill i uns altres que si es vacunen no portaran el fill. No? O sigui que la cosa està una mica... Però la majoria o ja ho han fet o estan a l'espera de fer-ho. Alguns pares, en canvi, amenacen de desapuntar els fills dels clubs de bàsquet si la vacunació és obligatòria. Una situació que no es repeteix a la Federació de Futbol de les Illes, segons el seu president, cap dels 19.000 jugadors federats ha telefonat per queixar-se. Ni una, tot el contrari, tot el contrari. Vaig dirigir una carta a tots els clubs i la veritat és que ha estat un èxit total perquè aquí més que menys s'estan vacunant, perquè jo crec que la gent és bastant coherent i creuen que s'han de vacunar. Aquestes federacions esportives donen suport al govern per controlar els contagis a la pràctica d'aquests esports. En el cas de la de bàsquet, sempre que vacunar-se no suposi una obligatorietat. L'executiu esclareix que encara no hi ha res aprovat. S'estudia demanar la vaccinació per entrenar i competir o, com a alternativa, haver de presentar una prova negativa de la Covid. Dijous hi ha una reunió a la Conselleria d'Afers Socials amb les federacions esportives per abordar aquesta qüestió.